Per això reclamam que Europa ens doti d'un règim especial pels nostres sectors primaris i industrials, un règim compensatori que ens faci justícia i ens permeti competir amb una estructura de costos similar a la del continent. En tot això feim feina plegats. Les illes mediterrànies impulsam juntes mesures europees per abordar les nostres singularitats comunes.